Este matí s'ha disputat al Llit Vell del Túria l'edició número 12 del ciclocross Ciutat de València. Trofeu Canal 9.2. Al final la pluja no ha aparegut i el bon oratge ha acompanyat els més de 300 corredors que han sigut els que han pres l'eixida en les diferents categories que s'han disputat avui. Encara que ja estem parlant de 12 edicions d'aquest trofeu Ciutat de València de ciclocross, jo crec que any tras any la Federació Valenciana de Ciclisme aconsegueix concentrar un major número de participants i això també fa que l'espectacle siga cada dia més seguit per els valencians. Enguany, el que no ha pogut participar ha sigut el corredor profesional de Vinalesa, Quique Gutiérrez. Me he quedado con las ganas, ¿no? Porque el ciclocross es una especialidad que siempre me ha gustado. Ya desde hace años pues no hago toda la temporada de invierno de ciclocross, pero siempre me gusta correr buena carrera y sobre todo estar aquí de Valencia, de mi ciudad, ¿no? De aquí en el Cauce del Río, pues sí que me gusta hacerla, pero este año pues he tenido un pequeño incidente, que tengo una molestia en una costilla y vamos, he estado probando estos días entrenando y no puede ser. Poc després de la una ha començat la prova d'elit i sub-23. Enguany, per primera vegada, també era puntuable per al circuit internacional de la UCI. Ja en les primeres voltes, els favorits s'han posat al capdavant de la prova. Unai Lluís, el dorsal número 71, i David Seco, el número 54, han començat prompte a marcar diferències i a distanciar-se del grup. Així tenim. Era la primera volta que passaven per meta. Un total de 11 voltes, un circuit molt exigent, de 2.300 metres de llargària, i en el que només hi havia un obstacle artificial, que és l'únic que permet la UCI en aquest tipus de proves. Era un circuit dur, sense zones de descans. Els corredors anaven sempre al màxim i no baixaven de les 170 pulsacions. Este era l'obstacle esmentat. Com sempre, encapçalant la prova, Unai Lluís i David Seco. En total han sigut 34 participants, entre els que destacava també la presència de la selecció catalana i la selecció asturiana. A mitjà prova, en la volta número 5, el biscaí David Seco ha agafat uns metres d'avantatge i se n'ha anat sobre els dos perseguidors, que eren Unai Lluís i Santiago Armero, de l'equip que patrocina l'Ajuntament de València, dorsal número 35. En el recorregut d'avui hi havia dos trams d'escales. Ja han vist la primera, la més dura, on els corredors havien de tirar-se la bicicleta al coll. David Seco, que ha sigut 6 voltes campió d'Espanya, ha agafat uns metres d'avantatge sobre Unai Lluís. I ha començat a distanciar-se. Així el tenen, dorsal número 54, perseguit per Unai Lluís. Este també havia deixat darrere a Santiago Armero, un català que corre des de fa 4 anys en l'equip que patrocina l'Ajuntament de València.
últimes voltes. Ha sigut un mà a mà entre el biscaí David Seco i el vitorià Unai Lluç. Anava retallant distàncies Unai Lluç, no podia enxuntar-se amb ells. Santiago Armero veia com es distanciaven els dos corredors bascos. Les dues últimes voltes les han fet junts. Si es tenen, una volta era Lluç el que anava davant i altre Seco, però no se n'han anat ni 5 metres un de l'altre. I tinguem el sol, a veure si mos calfa un poquet, a veure si el sol mos intenta calfar-nos les mans. La pluja caiguda i sobre la ciutat de València ha fet que hi haguera fang en alguna zona del circuit, però en general estava en molt bones condicions. 54 i 271 que li correspon a David Seco i Unai Lluç, i en tercer lloc Santiago Armero. Si tenen l'esforç dels dos corredors, mentre que Santiago Armero no ha pogut connectar amb ells en cap moment. Tot i això ha aconseguit un meritori tercer lloc. La campana indicava que era l'última volta i han passat junts, com no permeta, Unai Lluç i David Seco. Uns 40 segons després ho feia Santiago Armero. Els últims 2.300 metres no s'han separat ni un segon. Quasi sempre Unai Lluç per davant. L'arribada havia de ser a l'esprint i així ha sigut. El remat ha guanyat Unai Lluç amb 57 minuts justos, els mateixos que ha fet David Seco. De salida nos hemos ido los dos y luego yo he tenido no iba a gusto con la bicicleta con la que llevaba y bueno, por eso he cambiado, he cogido esta y bueno, a partir de ahí recuperando poco a poco y las dos últimas vueltas las hemos dado juntos y bueno, al sprint, ¿no? Ha sido muy emocionante, muy vibrante y creo que bonito para el público. Tercer ha sigut Santiago Armero, tot i que ha patit una caiguda en l'última volta. Sí, a un bordillo que hi ha al circuit se m'ha anat al davant la bici i he caigut amb tan mala sort que m'he fet mal i a més la cadena s'ha sortit i no la podia posar al lloc i em pensava que m'agafava el quart i el cinquè corredor. Però al final has pogut arribar tercer i content. Sí, bastant content. Després de la caiguda arribar content amb una cursa d'aquí de València. Molt content, molt content. Amb l'entrega de trofeus ha acabat esta edició número 12 del Ciclocross Ciutat de València.